A Catalunya hi ha 12 espais marins protegits dins de la xarxa Natura 2000. Ens embarquem en catamarà per explorar la xarxa Natura 2000 marina. Aquesta busca conciliar la protecció de la biodiversitat amb l'activitat humana en llocs d'alt valor natural. On la terra connecta amb el mar, es formen zones d'estuaris i llacunes costaneres. Són llocs amb condicions extremes, però claus per al manteniment i el descans de la vida en la zona litoral. Ja dins del mar, en aigües costaneres ben il·luminades, podem nedar per les praderies de Posidònia, un hàbitat clau per la biodiversitat i la mitigació del canvi climàtic i l'erosió costanera. Entre les seves fulles observem múltiples espècies que utilitzen aquestes zones per a la cria i l'alimentació. Submergint-nos en zones més profundes, descobrim l'hàbitat de coral·ligen. Amb la seva complexitat de formes, aquests hàbitats generen espais tridimensionals de refugi i aliment per a altres espècies. Navegant lluny de la costa, trobem els canyons submarins. Aquí podem albirar espècies protegides de mamífers marins i tortugues, claus per a l'equilibri de tot l'ecosistema. Puja al catamarà i uneix-te a la missió per a la conservació d'aquests espais naturals protegits de Catalunya.